Gràcies. Bé, pensem des del bloc Coalició Compromís que en època de crisi és quan més se té que, diguem, incentivar el transport públic. Aleshores fa més necessari, cosa que evidentment per a les butxaques en aquest moment dels consumidors, en aquest cas dels utilitaris, dels que utilitzen d'això, sempre és millor. Jo m'he remuntat a un ple d'abril del 2006 on hi havia un dictamen del Pla d'Acció Territorial del Litoral Valencià i es deia ja, diu, des del punt de vista de les infraestructures i serveis afectats. En quant a la millora dels serveis preexistents de transport col·lectiu, entenem que deu d'extendre's la xarxa metropolitana de transport ferroviari dels ferrocarrils de la Generalitat des de Rafelbunyol fins al nostre municipi. Augmentar la freqüència del pas del servici de mercancies de Renfe, així com millorar la línia d'autobús entre municipis. Però bé, totes aquestes mesures considerem que deuen d'anar recolzades amb campanyes de conscienciació que fomenten el transport públic en contraposició al cada vegada més utilitzat vehicle particular, l'ús de la bicicleta com el medi de transport alternatiu, així com el desplaçament a peu en les distàncies mitjanes. Aleshores, jo em volia preguntar si, m'imagino que sí que s'haurà reclamat, alguna vegada s'ha reclamat, la pregunta és, alguna vegada s'ha reclamat ja aquest servei de portar el metro des de Rafelbunyol a Puçol? Si s'ha reclamat, evidentment que s'ha reclamat, en quina situació es troba actualment? Us agradaria saber. I després, ja ho vaig dir en el debat que tinguem en la televisió local, que hi ha qüestions que o anem junts i tenim molt clar quin és l'objectiu, governi qui governa, o això pareix que cada vegada tindrà que començar de nou, com puguen ser els assumptes d'infraestructures, per exemple, de benestar social o d'educació. Res més, gràcies. De res, señor Esteve. Señora Sánchez. Bien, no